A l'antic Egipte hi havia moltes divinitats, això ja ho sabem, no? I moltes d'elles estaven interrelacionades, sovint amb vincles familiars. I en aquest sentit tenim les anomenades tríades, formades per un déu pare, una deessa mare i un déu fill, que en ocasions era una deessa filla, com el cas del que us vinc a parlar avui, que és sobre la tríada d'Elefantina. La tríada d'Elefantina és una de les més importants de l'antic Egipte perquè està directament relacionada amb allò que feia possible la vida al país, la crescuda del Nil. Aquesta tríada estava formada pel déu Num, la deessa Setet i la seva filla, la deessa Anuket. Num, representat amb cap de moltó, era el gran déu, el creador, però també era el senyor de les aigües. Segons la tradició egípcia, ell modelava els éssers humans com un terrisser treballa l'argila. I això ja ens parla del seu enorme poder. En el moment de la creació, ell crea les persones. En el moment que les persones neixen, és ell qui les està modelant. Però la seva importància no acaba amb això, que és Déu-n'hi-do ja la importància que té, perquè també era vist com la divinitat capaç de controlar la crescuda del Nil. I això a Egipte era gairebé el mateix que controlar la vida. Sense la crescuda no hi havia collites, sense collites no hi ha aliment, i sense aliment la societat sencera està en crisi. A més, ja sabem que la riquesa d'Egipte és la producció agrícola. És a dir, sense aquesta riquesa no tindríem el gran estat faraònic del que parlem tant, no? I que tant ens apassiona. Bé, al costat de Num estava Setet, una deessa vinculada a la força de l'aigua quan arriba i es desborda, també, una deessa vinculada al Nil. Ella simbolitzava aquest primer impuls de la inundació, aquest moment en el que el Nil comença a expandir-se i a portar fertilitat a tota la terra egípcia. A més, també tenia un paper protector sobre la frontera sud d'Egipte. Hem de tenir en compte que Elefantina, el lloc on està principalment aquesta triada, està a l'extrem sud d'Egipte, llavors gairebé amb la frontera, tocant la frontera amb el regne de Cuix, no? Amb els nubis. Per tant, tenia unes dimensions molt importants, també la defensa del territori i també la garantia de vida que aportava la crescuda del Nil. I la tercera de les figures és Anuket, aquesta deessa, Anuket, que també està estretament vinculada al Nil, està també vinculada al Nil, i a la fertilitat. Ella representa, per dir-ho d'alguna manera clara, seria el resultat beneficiós de la crescuda. Els camps fèrtils, l'abundància, la renovació, la continuïtat, la producció agrícola, no? Doncs tenim les tres parts, la crescuda, amb Cnum, el desbordar de les aigües amb Setet i després la producció agrícola, que hi haurà després a Manuquet. Per tant, totes tres divinitats formen una mena de relat complet del que seria el miracle del Nil. Un déu que governa les aigües, la deessa, com us dic, que expressa això, l'impuls de la inundació, i la deessa que encarna la fertilitat que hi ha després d'aquesta inundació, no? I la producció. I això és molt més important del que podria semblar, perquè per als antics egipcis el Nil no era només un riu, era l'eix de la seva existència, era el que feia possible l'agricultura, el calendari, la riquesa del país, l'estabilitat de l'estat i fins i tot l'ordre còsmic. Per això, aquestes divinitats no eren simples déus locals, eren figures essencials dins la manera egípcia d'entendre el món. Aquesta idea es veu molt bé a la famosa estela de la fam, situada a la propera illa de Sehel. En aquest text s'explica una gran crisi, una època de fam provocada pel fet que el Nil no pujava prou, no desbordava. El país pateix, la terra no produeix, la gent passa necessitat, i aleshores és quan es presenta Hnum com la divinitat capaç de retornar la crescuda i amb ella l'abundància. És molt interessant perquè això ens mostra clarament fins a quin punt els egipcis entenien la crescuda del Nil no només com un fenomen natural, sinó com una realitat sagrada. No? Sobre l'estrada de la fam en parlaré en una altra publicació, que és força interessant i mereix un espai dedicat
expressament a ella. Ara bé, tornant al tema d'avui, el creixement, inundació, eh, la fertilitat, etc. Aquí hi ha un element eh, especialment interessant en època ptolemaica, sobre tota aquesta qüestió, que no era només una qüestió religiosa, també era una qüestió, com ja veiem, que era política, econòmica, sense cap mena de dubte, però també política. Els sacerdots d'Elefantina i els de Filer van entrar en una mena de rivalitat, de conflicte, perquè tots dos centres volien presentar-se com aquell espai sagrat, primordial, privilegiat, vinculat a l'origen de la cascuda del Nil. No és que es disputessin només aquesta idea de la cascuda. És que es disputaven molt més que això, es disputaven el prestigi religiós, també la influència, poder, legitimitat, molt, no? Finalment, els Ptolemeus, especialment Ptolemeu VI, van afavorir els sacerdots d'Isis de Filer, donant força a la idea de que Filer era el gran centre sagrat relacionat amb aquest origen del Nil. Això ens diu moltíssim de com funcionava la religió i la política en aquest moment. I és que aquí convé no oblidar una cosa fonamental. Estem en període greco-romà. I això vol dir que molta part de l'essència divina i teològica egípcia no s'ha perdut, de bon tros, però sí que s'està reinterpretant, adaptant, i en certa manera s'ha manipulat una miqueta per ajustar-se als nous temps. Els grans santuaris competeixen, els relats s'ajusten una miqueta, i la religió, que sempre ha estat una eina de poder, precisa del recolzament reial per a obtenir més beneficis. Això no fa que sigui menys egípcia, però sí que ens obliga a llegir aquests testimonis amb una mica de mirada crítica. Tornant a l'essència, a Elefantina. Podem estar segurs que durant més de 3.000 anys la tríada d'Elefantina va ser fonamental perquè ens permet entendre dues coses alhora. D'una banda, ens parla del cor mateix de la civilització egípcia. Sense la cascuda del Nil no hi havia Egipte. Però de l'altre costat, per una altra banda, també ens mostra com, amb el pas dels segles, els grans centres religiosos van voler controlar aquest relat sagrat sobre l'origen de la vida. I això és fascinant, perquè ens situa en un món on natura, religió, economia i política estan completament entrellaçades. En definitiva, Num, Setet i Anuket no són només tres noms dins d'un panteó antic, són l'expressió d'una idea central de la mentalitat egípcia, que la vida, l'ordre i la prosperitat depenen del Nil, i que aquest Nil tenia darrere una força divina que calia venerar, comprendre i fins i tot, en molts casos, reivindicar.